Estem en la vespre de les seues festes patronals i ho tenim tot ben preparat, en treballa de valent, per a disfrutar, per a passar-ho bé. I per això, amb amenaça de pluja inclosa, ens hem desplaçat fins a la localitat de Rotova. El salude des de l'edifici on es troba, estem ara mateixa, des de la Biblioteca Municipal de Rotova. Y así ja comença a fer olor de, de festa, de festa gran. Eh, saludem i els convidem que ens acompanyen durant el programa d'avui, és especial hoy por hoy, Gandia, perquè anem a parlar, evidentment, com no, de festa, però també anem a visitar el poble, a fer una ullada a la seva història, la seva tradició i la seva cultura en general. En Ràdio Gandia Ser i també en Telesafor. Estem preparats i ja tinc la primera persona que va arrencar este programa, este programa. Ella és regidora de Cultura, Educació, també d'Igualtat, en Teatre i Responsabilitats. Eh, Antònia Paredes, molt bona vesprada. Bona vesprada. Teniu ja tot preparat, Antònia? Tot preparat, ja des d'ahir comença a fer aquesta oloreta que dius tu de sí. festa <laughs> i esperem que el temps ens acompanyi. Recordem, estem en la, la localitat de Rotova avui, esta vesprada, eh, hi ha Donald Trump a la seva promoció i ja no pararà fins al pròxim eh, diumenge, crec que és quan finalitza esta gran festa patronal. Anem pas per pas eh, i ja recuperem esta xerraeta amb la primera convidada, però així passarà molta, molta gent, perquè afortunadament les festes de Rotova, i si no que això confirme l'Antònia la Antonia Paredes, eh, bueno, entre altres regidories, eh, cultura, educació, igualtat. Hi ha molta cultura, hi ha molta història en la festa de Rotova i tot això és possible gràcies a aquesta ampla participació, no, de tots els col·lectius i veïna del poble. Efectivament, efectivament les festes patronals són les festes del poble. Sí, no n'hi ha altres Les grans, les grans festes i ahir participa en, en en cada una de les comissions participa mm. tota la gent amb molta il·lusió durant tot l'any, uh -huh. treballen molt en loteries i fent de tot per a treure els dins que fa falta per a dur són endavant i posant sí. el temps i i mm. la il·lusió, que. Bueno, hi ha molta activitat eh, a partir de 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 la presentació de i coronació de la Regina, eh, que estarà molt ben acompanyada, per cert. Eh, ja és un no parar moltes activitats, però podem recordar algunes més puntuals perquè tota la programació està en la pàgina de Facebook de l'Ajuntament de Ròtova. Allí està per no perdre cap dels moments de la festa. Però, per exemple, avui, després de la recollida, està el primer gran moment, no? Que és la presentació. És la presentació, és el moment d'avui, un acte molt bonic on mm. presenten a totes les dames i la reina de l'any passat dona pas a la regina d'un bany. Uh -huh. Cris de la fe. Això ja demà serà la jornada dedicada al Cris de la, de la Fe i també ahir hi ha activitats per a... per a tots els públics. Tots els dies hi ha activitats per a tots els públics i cada dia n'hi ha alguna coseta que diferència. Que, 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 diferencieu. Sí. El, el dia del Cris n'hi ha Berenar Popular, que també n'hi ha altres dies, i hi haurà a les sis i mitja una actuació de màgia i humor. Per a tots els públics a càrrec de Carlos Bafir, i per la nit tenen la rebella amb l'orqueste Graviti. Ah. Uh -huh. Entre altres coses de, de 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 que on pot participar tot sí. el poble. Bueno, ese berenar, horchata i fartons, ja sé, que no, ja. pot faltar, Això no pot faltar. en la festa del poble. Ja bueno, i ja ens anem a la festivitat del Divendres, eh, que és la dedicada a la Mare de Déu de la de la Salut i ahir eh ja comença amb força. Molt matí. Molt Comencem matí. A les 6 del matí sí, sí. arrenca. A les 6 del matí eh, fan una despertada cantar uh -huh. que va acompanyar per la Ronda Llagredols. Una despertada és... cantar. Cantada, sí. És, mm. eh, és una despertada que es feia fa temps, es va recuperar, Té, vam recuperar les lletres i participa tota la, tota la comissió i, en tota la, i tot el poble que vulgui vindre uh -huh. a cantar en... En ella despertar cantant, però després estarà despertar de coeç de tota la vida, però ella es va recuperar i I, I ahí eixa... segueix. Sí, bueno, que no s'assusten, que no tenen que tindre un nivell alt de de canó, no, no? no. pot eh, No. Anem a combinar, anem a amb la amb Dolç que ens acompanya. I després més música sí, ja ha... la... també pel matí. La Rotovense ens acompanya tots els dies, a uh -huh. és la banda del poble, i ens acompanya sempre en totes les cercaviles, en les processons i en tot el que es fa pel hmm. poble. Sí, sí. I què seria, Antònia, una festa de, del poble sense pólvora? sí. Sense... O sigui, tots els dies tenim sí, traca, sí, a migdia, sí. efectivament. La pólvora és una cosa que ens caracteritza i ens agrada. La pólvora la tindrem a migdia en les traques, ah. després de la missa solen eixir i fer una traca, i després per la nit fan les, les els castells de foc d'artificial mm -hmm. tots els dies. Però castells. després, ese dia de la Mare de Déu de la, de la Salut, després de la traca de, de la una, sí. hi ha un moment es també es molt especial. Acte, sí, es fa un acte molt, molt bonic també, perquè així hi ha un barri que es diu barri de la Mare de la Salut, mm -hmm. i les festeres van, eh, després de, de la traca, a portar-ho com una ofrena a la Mare de Déu, a la imatge. Ah, I per la nit més... Més música, més per música, el cos. més música, cosi, i també vespre, una rebel·la sí. Sí, amb l'orquestra de la tribu, sí. Mm -hmm. Que ja són paraules majors, també, no? Sí, Això s'aposta segura. Sí, sí, saps que és un divendres, no? Sí, divendres. divendres. I que divendres ja la gent està uh -huh. més lliure, no, no sí. sols la del poble, que estem en festes, sinó la gent dels pobles del voltant, que també... Això, eh. que rebeu a molta gent, de, sí. de, de, ja no només de la resta de la comarca de la Safor, de l'Albaida, de comarques sí, veïnes, sí, sí. és molta la gent la que aprofita i ja és una tradició vint de les festes de Rotova. Ho noteu sí. en la sí, quantitat sí. de gent. Sobretot els divendres i dissabtes, són els dos dies clau que la gent pot menjar-se ah. més i solen vindre de tots els pobles del voltant. Sí. Pues ara anem al dissabte eh, a anomenar eh, algun acte, perquè ja tenim per així alguns festers i festeres que s'encarreguen de treballar cada dia i això contarà més al detall, però què podem destacar, per exemple, del dissabte que està dedicat a la festivitat de l'Aurora? Sí, els festers de l'Aurora, que són els joves, sempre preparen alguna paella popular per a dinar tots junts, sí. pot participar qui vulgui del poble, i després per la vesprada fan la la la, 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 seva cavalcada de disfresses, que ens ho passa la gent molt bé, disfressada, i després fan una festa de l'espuma per a refrescar-se. Sí, que sempre va, va bé, encara que segons Eh, segons avancen en les jornades, sembla que va aclarint el, el test. De moment, així, ara, en Rotova, hem arribat amb un poquet de... Bueno, un poquet no, però cobert el cel, però sembla que va millorant conforme avancen les hores i sembla que segons la costa que de setmana va millorant. Amiga, Això és bo també esperem. per a la festa. I més eh, revela perquè per la nit, eh, per la nit no falla. Sí. Per la nit els xics han apostat fort, han treballat sí. molt i han tret diners i porten a la tallarina que té una, expectativa, una expectació estallar. Sí. Esperem que tot vagi bé i que disfrutin els joves coneixement, mm. en coneixement. En eh? coneixement, sempre. Eh? Perquè sempre s'ha de disfrutar en coneixement. Així sí. és. Sí. Bueno, després que es comptin, acaba de dir vostè que han treballat de valent per a treure aquests diners. Això comptaran com ho com han fet quantes sí, sí, coses sí. ha que posar a la venda, sortejar per a, per a per a treure els seus diners. Eh, qui vol festa se la té que guanyar, no? Sí, sí, no, I, no, i... això ho demostren. Sí, són joves i tenen, tenen sí. ganes. Bueno, això no fem més que començar, però ens anem a l'últim dia, que és el diumenge, Antonia. i aquest dia crec que està l'Ajuntament encarregat eh, de la programació, perquè estem parlant del, del patró, de la localitat, poble, no? Sí, Sant Bertomeu. Sí. Sant Bertomeu. Sí. I què passarà aquest dia de Sant Bertomeu? Aquest dia hem preparat pues, activitats per, a, per als me, més menuts, que hi ha inflables a la piscina, que ah, això ah. els encanta, perquè els agrada l'aigua i els agrada l'inflable, però després també hi ha jocs d'aigua a la piscina, i com a més representatiu aquest dia seria la partida de raspall, mm. que sempre partici bueno, participaran eh, els xiquets de la, del poble, que al sí. llarg de l'any fan una extraescolar de partida de pilota per ah, a recuperar aquest esport no, nostre. Sí. Després hi ha una dels que són més aprenents, els primers que estan en preparatòria i després ja hi ha una partida professional que és una partida femenina per apostar per la igualtat. Fantàstic. Entre les 5 i les 6 i mitja del diumenge, sí. el nostre esport valencià autòcton és el protagonista amb novençants, aquí és que ja tenen un nivell més alt, més i professionals. Alt. Tot eh... En el cas femení. Sí, sí. Així és? Important. Que res amb Vicent Ferrer seran sí, sí. les partides, no? Sí, sí. Doncs bé, eh, no voldria jo acomiadar-la, Antonia, se si fer referència a la seva delegació d'igualtat, de, eh, tenim ja aquesta mostra amb la partida de respai amb dones en nom en femení, però important, eh, unes festes lliures d'agressions sexistes. És una aposta forta també per l'Ajuntament. Sí, sí, sempre eh, hem, bueno, ho tenim clar, a mateix acabem de fer un minut de silenci, sí. que ja hem dit que ens agradaria no haver-ne no haver de fer més, perquè ja pareix que... I eh, sí, hem apostat i sempre que podem apostem per, per treballar aquest tema. I en les festes quan hi ha gent jove, sobretot, per anar a, per, com un punt d'ajuda i també un punt d'informació. El punt violeta, sí. parlem. Sí, parlem. I el posarem el divendres i el dissabte, que són, ja, com hem comentat abans, dies que ve més gent de fora, sí. que són les orquestes més fortes, diguem i que arrastren a més gent i per a que tinguin aquest reforç d'informació, d'ajuda en cas de que passi alguna cosa sí. i esperem que no, que no més siga presencial i no faci falta. Així sí, no és. Però, eh, eh, recordem, eh, el divendres, durant tota la nit fins a les quatre i mitja, sí. en l'aparcament de les escoles velles sí. i el dissabte, des de la 1 fins a les sis i mitja de la matinada, sí. en el carrer Lloc Nou. És sí, el punt violeta sí. d'aquestes festes patronals lliures d'agressions sexuals. Antonia Paredes, regidora de l'Ajuntament de Rotova, moltíssimes gràcies per ajudar-nos a obrir este programa especial dedicat a les festes en la vespre, perquè hi ha que anar calfar motors i que aguanta l'energia per a tota la festa. Gràcies. Gràcies a vosaltres. Seguim, així en Rotova, parlant de les festes patronals i ja anem a entrar un poquet més en matèria. No? Amb la regidora ja hem obert el, les portes i ara anem a centrar-nos en alguns dels dies, eh, per exemple, en el dia de la festivitat de l'Aurora, que serà dissabte, eh, que són eh, joves que tenen molta gana de treballar i també molta gana de festa. Ens ho contarà perquè en representació dels festes de l'Aurora estan Àlex Espí i Iker Pérez. Àlex, Iker, molt bona vesprada. Hola, bona. Gràcies per acompanyar-nos, però abans del vostre dia, avui mateixa, les protagonistes seran les dos joves que m'acompanyen junt a la resta de membres de la Cor d'Honor i que acompanyaran a la Regina, que la Regina de les Festes de Guanyes, Emma Reig. Així estan Vero Jimeno i Mar Fernández. Vero, Mar, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada. Jo no sé si són risques nervioses pensant en l'acte d'esta vesprada dit que teniu a les 9.30 i mitja presentació i coronació de la Regina. Teniu ganes de que arribi a moment? Uf, molt. <laughs> Però ho teniu ja tot preparat, el, el, els tratges estan ja al puesto, sí, sí, al ben puesto. planxaets. Sí. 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 Eh, de quin color són? Blanc. Blanc. Sempre són blanc, veritat? O sea, sí. Per les festes que sempre venim any rere sí, any sí, són, són blancs, blanquets. Són blancs. I sou un total de, de 12? 12, dames i la regina 13. Mm -hmm. I bueno, eh, això, lo del tema de les cors d'honor eh, no és que trien la regina sinó que això va per edats, no? Conteu perquè com, com, es, fa, sí. com es conforma la d'honor per acompanyar a la regina? de tota la vida no he penedat. Uh -huh. Però ara el del Covid i tot, pues, es va per retrasar. exemple, en guany són tres quintes. Tres quintes, o sigui, sea, Dos tres, mil, en, un, tres sí. en uno. 2004, sí. 2005 i 2006. Ah. Eh, però bé, bueno, hi ha un bon rotllet, bon sí, ambient, sí, sou sí, amigues, sí, sí. totes, sí. i a disfrutar-ho. Bé, bueno, eh, això serà avui, que serà dels primers moments de la, de la festa. I ja, si bon anem, per a que ens ho conten una miqueta Àlex i Iker, el dissabte, Festivitat de l'Aurora, sou eh, 14, no?, és que conformeu la, la comissió. Ens ha comentat la, la regidora, Antonio, que, que enguany heu tirat la casa per la finestra perquè heu aconseguit eh, uns quants dinerets per a finançar la, la festa. Eh, hi ha que treballar per treure els diners? Què és el que heu fet, per exemple? Pues barres en el porrat, en festes, venguen loteries i fent, fent coses... Ah. Eh? I, i també eh, Halloween fem també una bala i dic com obri, també. Mm. Claro. Bueno, una cosa, eh, es poden adquirir els tiquets eh, per a la paella popular que feu a les dos, ahí pot participar qui, qui vulgui. es eh, pa, eh, pagan de euros de euros pagues el ticket y participes pasan per caja primer ya que taurerines pero eso ya es para la festa del de año que viene, ¿no? No, eh, no, no no es para nosotros pa, pa pagar a el Queen el, el Quinell, Quinell, ¿sab? es Quinell. bueno el, la, la paella popular es algo tradicional en, sí. en el día de vosotros, de lloves sí, sí porque era todavía yo yo habido dos todos todo todos días menos todos todos años de festes eh, fan paelles ah. i ja està. Paelles no falten. I jo no sé si després d'una paella, vull que sigueu sincers, eh, els dos, Alex i Iker, estarà al cos per a fer la cavalcada de disfresses, Alex Iker? Sí, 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 sí. Sí, ho has, ho has dit molt, molt serió. Sí, sí. També està preparat. Home. També està preparat. Bueno, i, me, i més llarga que... Digues, digues. La, la cavalcada vindrà amb el això, eh, I parlant van? tinc per així amenitzada. Sí, o sigui, Està que la parranda i després un DJ també per... Mm -hmm. que en dos coses per ahí. DJ Michael, Que, sí. o sigui, que, la falta no, que, la música no, no falte I no. Ja després eh, més seriosos Vos posem per la nit serà la Solene Processó, Castell de Fos d'Artifici Bueno, parleu-me del que passarà A partir de la una de la matinada Bueno, la, fi, eh, la tia Lina Ha contactat el meu senyor <laughs> Iker Conta. Iker, conta, conta. Perquè di més i més que ve la tallarina rende una ma mòbil. Ma És imbí... sí. mm? un DJ que teniu ganes de que vinguera? Sí, sí, perquè sí, vaig contar el... faran la pa el moño jo vaig tirar pa mi. Àlex, no, per favor. Va, jo <laughs> vaig tirar pa mi. No, no va a chipuchar el tenari y yo va a no, si chipachar. Sí, no, no, no. En el escenario. No, no, Pero sí. espera que acabe la actuación del DJ y tú ya después actúes tú. No. Pero primero el DJ. Ah, bueno. No, no, no. A ver, dirán, seguramente dirán algo. Puché va a los de este año. Nos Nosotros puché y dije: Hola, ¿cómo estás? Y vayan en hago y, y yo, el DJ o el presentante, o sea, va eh, a eh, Me lapo. Ah, i, i crec que acabareu rapant tots no, no, no. home, són 50 euros però bueno sí, però és bé. Sí, bueno, em, teniu ganes de que arribi la, la festa no se perdeu, soleu em, aprofitar la festa quan arriba eh, estes cites en el vostre poble claro. Todos los días, días acudí a hasta la matinada. Hasta la matinada. dormir. Sí. A dormir lo que es puga, ¿no? A todos, sí. a todos. Porque en este caso Vero y Mar eh, yo no sé si es falla larga la fiesta, es fa curta, Dius, es que tinces de que acabe ya porque no el costo sabes que son el cos ya no me dona pero, a o sí. Ahí no pensé en dormir. A ver, yo tin pensado en no, en no dormir porque no voy pedir en res. Sí. Pero después es vull dormir, o sea, deixa'm dormir eh? perquè... <laughs> no, tenim que descansar, si sí, no entre acte sí, i si no acte descansa no aguanta, una miqueta no aguanta. i, i comenteu-nos un poc perquè clar, ser de membre de la Cor d'Honor no passa tota sempre no? en la vida pues, és un moment sí, molt, eh? molt, molt especial en casa eh, des de quan ho sabeu, per exemple que sou de la Cor d'Honor? se sap molts mesos abans o des de quan ho sabeu que, que esteu en la Cor d'Honor? es tria però des de quan? Des de quan està ja oficial? Des de l'any passat. De passat, ja de cara a l'any següent. Sí. I durant tot aquest any, eh, nervis en casa, eh, la família vos ajuda, eh, col·labora tota la família. Sí, perquè des de que s'enterem que ja són de l'acord d'Honor, uh -huh. la reina talles, els vestits, la decoració, o sea, és un agobio sí. hasta que arriba el moment. I arriba ante el moment tens més agòvio, tens més nervis, tens més emoció, o sea, i o això, sea, eh, de cara, tots els nervis fora de casa, però supose que dins allò que casa estiga ben asseeta, de ben decorada, decorada sí. perquè eh, es manté aquesta tradició d'obrir la porta i que casa estiga ben sí. eh, sí. decorada. Sí. Això ho heu notat en casa vosaltres també. Sí. Ahir vam ensenyar els trajes de vespre, ah els nostres, els dames i la reina, mm. i els xics també els van ensenyar els trajes ahir. Es que nosotros... pero, no está Pero bueno, bueno, ayer ayer a comenzar oficialmente, no, bueno hoy comencemos oficialmente, pero ayer ya ya comenzaba. Ahí ya. Vespre, pumpa, ahí la, ahí va a ofrecer la, la Vespa de la Vespa, va a antes ¿no? Sí, sí. la Vespa realmente oficial es Wii, pero ahí ya en a nave web. Eh. Bueno y el el Di eh, alguna cosa que hacer o podemos descansar. Ana la clase Yo he descansar. Dilluns. Ah, tu podràs descansar. Jo a ja, també. Ja toca anar a l'institut. Bueno, jo anaré en vacances. Un dia, un dia. Bueno, sorry, un eh, que, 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 bo qui pot, no? Però bueno, ho teniu assumit completament, no? Sí. Ja descansareu. Sí. Doncs bé, pues, moltíssimes gràcies, Severo, Mar, eh, Àlex, Iker una forta abraçada a les vostres companyes i sobretot a la Regina Emma Reig que serà la, la seva coronació esta nit a les 9 i mitja i ella i vosaltres sou les protagonistes i a passar-ho bé, a disfrutar-ho eh? jo no me'n perd que... convidat, eh? les càmeres, espero, espero sí, les càmeres de Telesafor tornarà a vindre un any més i jo deixaré caure eh, entre un acte i un altre per a fer un programa especial també en Telesafor gràcies, bon, te a passar-ho bé Establando. a disfrutar-ho i en coneixement que això mai que no falta com a dir la regidora bueno, seguim nosaltres eh, perquè hem eh, fet una ullada a protagonistas protagonistes d'aquest primer dia de la vespre. Eh, són dos de les membres de l'Acord d'Honor que acompanyaran a Emma com a Regina. I ja han vist les joves del dia de l'Aurora, però eh, anem per, per parts i ara eh, m'acompanyen. Elles són festeres de la Mare de Déu de la Salut. Así tinc a Mari Carmen Camarena i Maite Espirós. Molt bona vesprada. Hola, bona vesprada. María José, María José. Eh, preparada la festa, està tot lligat i ben lligat? Sí, sí. ho <coughs> no tenim controlat. Tot controlat Des de quan esteu treballant per a omplir esta jornada de la Mare de Déu de la Salut? Doncs pues des del dia des de setembre de, de este... l'any passat, de passat. <coughs> des de a setembre a de l'any passat que ja... Mm. Que mos a bueno, i anem, a, anem a repassar un poc perquè aquest dia ja ho ha avançat com a un dels moments més especials ho ha avançat la, la regidora eh, a les 6 del matí ni més ni menys, eh, això són ganes de que arranque l'activitat. La, Comenteu-nos, perquè és un moment molt especial, a més, a despertar cantada. Uh -huh. sí. Parleu-me una miqueta d'aquest moment. Doncs pues vas per tots els carrers del poble, i en, cada, en, tot, en, tots els carrers n'hi ha un punt que pares i cantes una estrofeta, una cançó, un, una estrofeta. Després vas a, i acompanyada de la rondalla o de, o de la música. Nosaltres uh -huh. en guany ens eh, acompanya la rondalla la rondalla. A I peques del... tota la... de les de l'església, pegues la volta al poble i acabes? No, en l'església no. No, eixes de cada el, el senyor retor, eixim d'allí que ens dona la bendició, li demanem la bendició perquè s'alça i la dona, i a ah. partir de quan la dona ja anem fent tota la volta pel poble i acabem en, en, empanada, en el forn de donet, que diuen. Mm -hmm. Acabem en el forn. I després més, més música, però aquesta vegada amb la rotovense musical, Eh, que bueno, que realmente estatos es dies eh en eh, present en sí. en la festa de de Rotova y ahí ni a una cercavila que ya ja enganxeu amb la replegada fins a arribar a la missa, no? És aquest recorregut. Mm -hmm. Quas nens ne sou? de festers? Dèsset de festeres. De set festeres. De set de set. De set. Eh, sol variar el número d'un any per a l'altre sí, de festeres? Sí. I en guany com està la cosa? Ha pujat, ha baixat, s'ha mantingut? Ha superpujat. Ha superpujat. Ha superpujat. Perquè l'any passat eren quatre. De quatre festeres, l'any sí. passat a dèsset. Sí. El que passa és Però... que en Maria José i jo tenim un any repetint perquè en el 1998 el ja la van fer les dues, juntes, Aha. i eren 18, aquest any eren 18. I es quedar en ganes de més. Sí, ens va saber a poc. <laughs> bueno, seguim, perquè després no faltarà la missa, també pel matí, com este comentant, hi haurà traca, i jo no sé si després de la traca també és un moment molt especial per a, per a vosaltres, el que passarà després de la traca. Quan anem a la frena sí. a fer la frena de la Mare de Déu. Mm. Mm. És un moment sí. emotiu per a vosaltres? Sí. Sí. Hi ha un barri sin el poble que es diu el barri de la Verge de la Salut i allí sí. tenen una imatge en, en set de ceràmica. Entonces, quan s'acaba la missa, fem mm -hmm. un pas a carrera fins a arribar allí i allí pues, hi posem flors de la Mare de Déu. Bueno, comenteu-nos eh, què més heu preparat. jo eh, tinc sí que mirar el programa, però vosaltres, jo pense que vosaltres el teniu en el cabet. Bueno, per l'esprat també... Sí, no, tinc quasi la xulla. Sí, el... Té... <laughs> bueno, pues han preparat el que estan dient de bon matí a les sis de matí la, la desperta a cantar. Després tenim la desperta de coets, a del matí, que la tenen els nostres apoyos, que han sigut tot l'any, que són els nostres homes, ah. i vale? en companyia al coeter a tirar-la, després tenen la despertar el rosari, de, que es fa també, i després ja és la cercavilla, com has dit, i ens arreplegaran i anem a fer la missa. Mm -hmm. després de la missa la ofrena i després, bueno, la traca i després la ofrena. I per l'esprà tenim el showman que ens ve Carlos Barfi, vale, sí. per a preurem-nos un poquet i farem un gelaé també. Per a, Sona va dir a gelades, per a aquelles persones sí. que s'acosten. Serà, serà si ja en front, no? Estem en la plaça Major. Sí, en la plaça Major, la plaça major sí. Mm -hmm. I després pues, ja per l'esprà pues, la replegada a Travolta, la Cercavila, la replegada i la somni professor, que és, una, és un, un acte molt emotiu, que també tenim molta il·lusió. Sí. I després, pues, es canten els gojos, quan entrem a l'església també, que és un, un acte molt emotiu, sí. es les festeres per a l'any que ve, i després hi ha pues, doncs, el castell, i després hi ha la traca final, és la tribu que... La tribu, ja anava, bueno, ai, el, colofó, el, col colo el broche d'or, no? Ja, la cirereta em posat damunt. Ah mm -hmm. eh, bueno, aneu a petar-ho, la tribu, sabeu? Sí, sí. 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 I damunt divendres, sí. Un divendres. Per, per això ve a Rotova, perquè saben sí. que va a petar-ho. Bueno, pues, amb el vostre permís, eh, perquè estem parlant, perquè la vostra festa, el vostre dia, és el divendres, però un dia abans està el Crist de la, de la Fe, que és demà dijous, i crec que és president dels festers, ens acompanya Rubén Camarena. Rubén, molt bona vesprada. Molt bona vesprada. Bé, bueno, també jo supose que si per a dos dies ja ho tenim preparat, les festes de la Mare de Déu de la Salut, el que feu vosaltres que és demà, està ja tot lligat i ben lligat? El pots imaginar. Jo suposo que sí, <laughs> sí no? Sí, tot, sí, tot sí. ja ben lligat totalment, i ben lligat. Totalment, totalment. Bueno, treballeu de valent, no?, per a que sigui així, per a quadrar-ho tot i preparar-ho i que estigui en el seu moment. La veritat és que sí, i, i en ens doncs, hem implicat un poquet en l'ajuda de, de l'Ajuntament, que ens ha permès fer eh, moltes coses, i hem pogut treure per això, per uns dinereis, perquè sempre, tradicionalment, la festa del Cristo és la festa pobreta. Ah, sí? Sí, sí, sí. sí. pues t'expliques, resulta que les festes del Cristo en si sí no és... Quants de sou? Són 12. 12. Són 12. 12. I t'explique, el... així Xina, com la, sí que ni ha una cofradia de la Mare de Déu, dels festers del Crist no n'hi ha ninguna comissió ni res. Els ah. festes festers del Cris són més pares de les dames. Ah, que no voleu quedar-vos a festa. No, tradi -tradici Tradicionalment, tradicionalment sí, fet, sí. el sí, sí. que ha fet els pares de les dames. Uh -huh. Aleshores, si ja tenim despesa en estratges de les dames, pues, doncs, com a posar cotes <laughs> i fer coses per, per el tema de, del Cris. Tot que el dia pues, doncs, l'Ajuntament ens ha cedit eh, la nau per a fer eh, molts actes, hem fet, vam organitzar un, un sopar en cap d'any, vam fer un altre de en Sant Valentí, després vam fer un concurs de paelles a l'1 de maig, ara aprofitant el tiró de, de la Roja vam posar pantalla gegant per la semifinal i, i Aha. la final de, del futbol i un poquet per això, recaudar eh, fons per a poder fer una, una bona festa. Clar, n'hi ha que aprofitar cada moment i cada possibilitat correcte, per a traure correcte. uns dinerets no? i, sí, sí, sí. I, el, i, fer la, la festa. Eh, bueno, tot arranca demà amb una despertar amb trons a les sí. 7 per a que Eh, no quede ni un veí ni veïna que no s'entere que, no que, ja ha arribat el dia del Crist de, la, de la fe bueno, després ja recollida de festes, missa i la traca, evidentment, no pot faltar i feu un berenar no? orxeta i fartons, que no falte com mana la tradició, com mana la tradició. i a partir d'ahí cometa una miqueta per a que la gent sàpiga sí, el que fe, espera fem també un espectacle d'humor en eh, la plaça també i després tenim la, la professor i castell pólvora, mm -hmm. com, com esteu dient tot el, tot el matí Sí. i per a nit tenim una, una vella en l'orquestra Gravity Mm -hmm. eh, I això també està que aguanta el cos. Sí, la, la sort és que motos som el primer dia. Sí. Aleshores avui podem donar tot Vos i ja el que vinga darrere ja, ja vindrà. Vos pilla les piles carregaetes. Sí, Una sí. cosa, eh, jo eh, crec que estan per ahí algunes de les membres de la Cor d'Honor que han parat abans en elles, en Vero i Mar. Eh, els pares i mares eh, saben que les xiquetes estan de festa. Sí. Elles estan de festa, no hay ni, però no han trobet treballar. Ni fecha ni horario en el calendario. putis. A correita, ni et es morfellen les 4 o les 5 del matí. Sí. Perquè fan la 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 tradicional eh volta al, al poble, van casa per casa, fan tipo sí. les albaes de de falles. Ajà. Uh -huh. Van a joves pues, en la, en una, en un grupet de de músics i això casa per casa, pues Vinga, a veure i menjar. Bueno, més veure que menjar. <laughs> bueno, la qüestió és fer festa, siga com siga, però amb, amb trellat. Eh, pues, moltíssimes gràcies per, per la visita, a vosaltres. per uh, somar-vos a este programa que hem volgut dedicar a la vespre, a l'arranc, no? al que fa, en el fa motors de cara a les festes patrones de, de Rotobar. I, bueno, per últim, rapidet, convideu, perquè així pot vindre que vulgui. Convideu a la gent que vinga. A pues, qui vulgui, assistem esperant a la gent perquè participi i que es divertisca en companyia de tots nosaltres. Mos... és perquè... respecte a l'horatge... Sí, sí, jo, jo, jo crec que, dits. que, jo crec que, dits. que sí, segons avance, segons anem passant les hores i els dies, va, va millorant. Així sí. és es que, moltes gràcies. A vosaltres. I a passar a bones, bones festes en el vostre poble. Bon. en este programa especial dedicat a les festes patronals de, de Rotova i no podien deixar d'aprofitar de aprofitar, aprofitar l'oportunitat d'esta visita a Rotova eh, i no parlar de set excursionista de Rotova. Per això ens, compla... ens acompanya el seu vicepresident Vicente Faust. Vicente, molt bona vesprada. Molt bona vesprada. Molt bona Bueno, molta festa i molta ruta per les muntanyes, per els paratges. Eh, per exemple, la ruta etnobotànica és una de les apostes del centre, no? Sí, el centre és que aposta per tot, tot el que sigui natura. El centre aposta per això. La setmana passada fèiem una eixida mm. al Castell de Rotova, un sopar que és tradicional ja de tots els anys fer-lo. I les rutes, doncs pues mira, el... estem intentant ara fer... El legalitzar, actualitzar, fer, donar-lo de alta, el paratge natural municipal de Rotova. Llavors, uh -huh. tot això, clar, això porta una cosa molt llarga, perquè hi intervenixen eh, Diputació, Conselleria, i interveneix moltíssima gent. Sí. Estem intentant fer això per donar-li una protecció especial, uh -huh. perquè tenim ahir eh, eh, diverses eh, zones d'interès botànic molt bones i entonces estem intentant que això estigui protegit al màxim. Sí donant el títol de paratge natural municipal. Ah. el PR100... El PR100, bueno, és, la de... joya, sí. és la joia de, de, del centre excursionista. El PR100 es va fer fa ja molts anys pensant que seria una activitat bona, per, una per promoure el senderisme, eh, l'activitat a la muntanya de la joventut, sí. sobretot. Però resulta que el PR100 no solament ha per la joventut, sinó que tenim gent d'Altea, de Calde, de, de tots els pues, autobusos, d'alemans, inglesos, que venen a fer-lo per l'estiu, però seguidet. Tenim sí. una ruta que és, bueno, per relló del PR, <laughs> és fabulosa. Tenim també eh, l'avantatge de que l'Ajuntament ens ajuda molt a netejar-lo, el tenim sempre en condicions i és molt passejat, és molt... Ara tenim sí. la desavantatge de que s'ha cremat, en 18 anys s'ha cremat dues vegades, i no clar, no té la vista que tenia, però maravillós. Sí. Bueno, I també m'han dit que no se'n perden, procure, no perdes ninguna carrera per muntanya. Nosaltres tots els anys fem alguna activitat de la federació. Sí. Tant siga carrera com anar regularitat, tots els anys fem alguna activitat. Uh -huh. Perquè som, estem molt sol·licitats per la federació. Bueno, I espero que, que s'apunte més gent, no? que la família de les excursionistes a fora augmenti. Eh, Vicent, en tenir que anar al bollet informatiu. Gràcies. Bueno, i a disfrutar de la festa. Però quan vulgueu estem així. De Gràcies, Vicent. Bueno. la la bienvenida de nau a este programa especial que se hace desde rotova concretamente bueno es nota este en la biblioteca municipal porque como amenazaba pluya no volían que, que se tirara per terra este programa que estén dedicando a las festas patronas porque hoy es la vespra y a partir de demás ya activitas desde primera hora del matí y cuando digo primera hora del matí ho dic amb totes les lletres, perquè a les 7 arranca ja la despertar amb trons. Anem a seguir parlant de la festa patronal, però també de la, de la participació de les ganes de col·laborar, no? de ser convoi social que hi ha entre el veïnat de la localitat. I jo crec que les persones que m'acompanyen ho representen i molt aquesta participació i aquesta implicació durant tot l'any, no només en les festes patronals. Ella és regidora de gent gran i participació, entre altres responsabilitats. Maria Dolores Faus, Maria Dolores, molt bona vesprada. Bé, bueno, ara parlarem perquè gent gran fa molt en el poble, sí. participació hi ha molta, si és que ara farem referència i bueno, fa poc més d'un mes pues, la festa és carrer Serendeix, d'ells moros i cristians de la localitat. Per això s'acompanya la presidenta de la, de la Junta, Judit Martí. Judit, molt bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, encara teniu ressaca dels moros, no? I ara aneu a la, a la encara festa. A la ara, ara en parlarem d'aquesta ressaca bona que, que encara teniu. Eh, també té molta presència en el poble una associació que representa aquest dinamisme no? del, del veïnat. Una associació de motos clàssiques i amb nosaltres el seu president des del primer segon que es va constituir l'associació Pepe Balbastre. Pepe, molt bona vesprada. bona vesprada. Des del 95, m'ha dit vostè, que està l'associació i vostè president. I jo el president. Ahí, a primera fila des del primer any. I amb tota la gana, no? A veure si aguantem. Veure... bueno, ara parlarem del que fan vostès i de la festa també. I també és un col·lectiu eh, molt implicat que treballa de valent, és la Unió de Jubilats eh, i ens acompanya eh, una de les seues membres, Maricalme López. Maricalme, molt bona vesprada. Bona vesprada. Bé, bueno, també parlarem perquè l'Escaldà, ahir estaven sí, en primera sí, fila, en primera ara fila. En farem, ja hi vam poder també disfrutar d'aquesta tradició, ara en parlarem. Eh, Maria Dolores, com a regidora de gent gran i de participació, he separat unes festes patrones que demostren aquesta participació no? de tot el veïnat. De tot el veïnat. Hem posat també en marxa la tercera fase de, de, de participació ciutadana. Ah. ah. Estem ara en recollint ja eh, propostes per a que la gent pugui votar i puguem saber tot allò que la gent vol que fem en Rotoma. Mm -hmm. eh, perquè la gent té molt clar el que vol. Jo crec que sí. El que passa és es que a l'hora d'escriure de, de i acudir, a lo mejor li costa un poc més, però una volta ja se conscienciant sí que sap el que, mm. que vol. Ja sap el que vol. I com preveu vostè la, la festa? Perquè els jubilats, eh, parlem de festes dels joves, de la joventut, però els jubilats eh, també demostren que tenen molta energia i una veu potent en parlar de, de festes sí. i en parlar d'altres qüestions. Nosaltres, bueno, jo també parlo com a jubilat perquè, perquè soc també membre. Uh -huh. eh, tenim una festa en maig eh, per a nosaltres és molt important mm. i tenim moltes activitats bueno, això ho, ho pot dir més la meva companyera no? però que tenim moltes activitats eh, fem tallers per a la gent gran de costura eh, tots els adornos que tenim així a la plaça els ha fet la gent gran sí. eh, ens han reunit i a part tenim moltes eixides i moltes accions culturals. Mm. L'Ajuntament, per supost, col·labora en, en totes les activitats que proposen la gent mm. Eh, no paren vostès. No, no. Durant tot si l'any, no? Eh, aprofiten qualsevol, eh, qualsevol festeta, argument per a... cosa. Mm. -hmm. Sí, perquè Com per, per exemple, parlem per, eh, al llarg de l'any... Per Nadal, vam començar per Nadal i ja vam dir, ai, doncs hem de fer alguna cosa per Sant i vam fer tots els les mandales sí, que, que a la plaça major a el balcó de l'edifici va haver molta participació, la gent estava molt contenta i un convoi totes per anar a fer, i avui aquí anem, aquí una, no sé, una portava a berenar, l'altra portava això, i vam passar molt bé, uh -huh. molt bé. Eh, I ara les festes patronals, eh, com a veïns i veïnes de, la, de Rotova, aprofiten totes les activitats programades, hi ha algun sí. dia més especial? El dia de la Mare Algum de moment? Déu, el dia de la Mare de Déu. Uh -huh. El dia de la Mare de Déu en tots els actes. El divendres estem parlant. Sí. Mm -hmm. Ese dia pues, és especial. Sí. I a de que, de que arribi? Doncs pues sí, tota la gent aquest dia està sí. molt emocionada. Mm -hmm. I quan s'acaba, que van anar a l'església i a les esteres de l'any que ve, doncs pues, tots estan així. No. Treballant amb, <laughs> amb mi, treballant amb mi. Hi ha molta que... devoció. Sí. Rota i... va la Mare de Déu. Mm -hmm. és, molt, és una cosa arraigada que portem ja dels veïns i dels pares. I és un honor que triïn una com a festera. Sí, sí la majoria de la majoria ja l'han feta. I no, no és un mal de cap, allò de preparar, eh, què em posa, què no em posa, no, si he no, de preparar-ho... Cada us posa el que, es que ha estat una riba. El que pot més, pues fa més, i el que fa menys, el pot menys, menys. Uh -huh. Però tots, uns més que altres, perquè la vida és així, no? Sí. Però tots contribueixen i crec que es poden comptar en la mà les que no han fet la festa. Mm -hmm. I n'hi han que han repetit tres, quatre, cinc voltes. Sí, jo, jo voldria una, fer una menció especial a fa no res, eh, esa gran festa de l'escaldar del, del raïm, Eh, en esa indumentària accedir sí? sí, parlem una miqueta tenim dos moment... xiques que saben de costura a costura Ah Aquestes són mestres. I totes les altres, Sí. I Una tallava, l'altra embastava, l'altra repuntava, i els manguitos, i, mira, lleva els fils d'este, porta i repuntaré jo este. I així anava. en tres vesprees ho vam fer tot. Mm. Però va anar molt bé, no?, la festa de l'Escaldada. Sí. Molt bé, va haver eh, molta participació, participació la uh -huh. gent del poble va va acudir eh, les persones que anàvem, jo també anava dir, de, de, en la indumentària, però a part gent del poble va vindre molt ens va acompanyar la música que també va fer molta festa, sí. la música sempre la va... rotovència obrint, no? La, camí la, la música i els coets fan la festa sí. i després van tenir la xerimida van tenir un esmorzar que també tenim mm. un, un grup de gent que és, tenim un or social i el que hem treballat en l'hort social és a dir, el que hem cultivat en l'hort sí. social és el que vam fer les ensalades d'aixe dia. O uh -huh. que també s'ha participat des de molts fronts. Sí. Eh? Vàries associacions, com la de jubilats, en la indumentària i també l'or social ha contribuït per a poder fer les uh -huh. ensalades d'aixe dia. Uh -huh. eh, fantàstic. Eh, amb el vostre permís, anem a retrocedir fins al mes de febrer eh, i aquest mes de febrer implica tant a l'associació de motos clàssiques com als moros i cristians, perquè pel que fa als moros i cristians és, eh, sempre és el primer cap de setmana d'agost, quan es fa sí, la festa. Festes. En guany ha sigut del 1 al 3 d'agost, ha sigut sí. les festes de moros i cristians. Sí. Allí estava la comparsa a l'AREM, qui va assumir la capitania, va ser Pepa Millé, capitana, i Juan Lu Alonso, ambaixador. Sí eh, quin balanç podria fer la presidenta de la Junta d'aquesta d'esta que... última festa de Moros i Cristians? Que sempre, o sea, les festes de Moros i Cristians, nosotros, o sea, jo pertany a la comparsa dels Pirates, que som una comparsa jove que ha entrat des de fa res, sí. i la veritat és que eh, des de que es va fer la comparsa jo sóc la presidenta de la Junta, uh -huh. I el balanç que cada any intentem fer més perquè les festes dels moros i cristians s'obriguen a més gent del poble, que més gent participe, que tota la gent puga vindre a tots els sopars, a tots els actes, a les ambaixades... Treballem molt durant tot l'any perquè es puguen fer les festes, ah. perquè l'ambaixada, per exemple, no ve ningú grup. O sigui, venen dues persones a ajudar-nos, dos actors, sí. però l'assagem i, i tot la fem els membres de les comparses. I sempre intentem que tota la gent pugui vindre, pugui accedir, pugui participar, que la gent el dia d'entrar, el dissabte, de, Rotova s'obliga de gent que, que vinga a, a veure'ns, que damunt, les festes de molts i Cristians en Rotova han arribat a un nivell ja... Ja algo serio. Ja algo serio. Ja formem part de l'OMDEF, que per formar part sí, de eh, tenim que tindre uns actes concret, sí, hem de complir uns requisits i Rotova per a la quantitat de socis que són festers, mm -hmm. que no arribem a 100 de moment, però esperem que en els pròxims anys pos pues, augmente. Sí. Eh, fem un gran esforç per a aquests requisits mínims es puguen complir i formen part de de que ah. és és la i és un reconeixement sí. eh, màxim en la festa sí, de, de Moros i Cristians. Sí. Eh, ja formo part del calendari sí, de les festes de, de la comunitat valenciana. així sí, sí. és. Eh, sou cinc filaes, no? Sí. En concret, tres cristianes, tres cristianes dos i dos mores. dos sí. mores eh, podria, podria cabre més? Claro, tota la gent que vulgui falten bandolers, falten més, més, més moros, falten sí. tota la gent que vulgui participar i vulgui fer una nova comparsa, estem oberts mm. a, a tot i ajudar-los en, ah. en, el que faci falta bueno, eh, la gent dirà, però aquesta xic acaba de dir que bon, anem al mes de febrer que implica els moros i cristians i està parlant-nos d'agost però és es que en febrer... Fem el mig any, sí. El mig any. Concretament, l'any festeras als moros i cristians comencen en novembre, uh -huh. perquè en novembre fem el, el sopar de nomenament de càrrecs on l'ambaixador i el capità o l'ambaixadora i la capitana, depèn de... Cada any pot ser un home, una dona, o dos homes, dos dones, el, el que, sí. El que, el que Segons caigues. Sí. Entonces, el, el, novembre fem el nomenament de càrrecs i l'ambaixador i el capità de l'any anterior passen la vara i, i el pergamí al capità i el de l'any següent. Sí, és donar el, el sí, relleu. Sí, és com, com donem l'inici, no? com les falles, no? quan eh, fa posa, la posa, presentació. Posar, posar, la banda. Exacte. <laughs> més o sí, més. entonces ahí comença ja l'any, diguem, mm. perquè en novembre fem el nomenament de càrrecs, Després, en febrer fem el mig any, participem també en el porrat, sí. intentem també fer, este any, el sopar de quintades de normal a l'any juliol, però l'hem passat a octubre, després venen les festes i sempre estem intentant fer coses en el poble que els moros i cristians també estiguin presents. Bé, bueno, veiem que els moros i cristians, el mateix que jubilats, falten dies al llarg de l'any. Sí, sí. Això és bo, no? Hi ha vegades que ho tenen que programar no, però... perquè no s'assolapen una no cosa no amb l'altra perquè moltes activitats hi ha. Sí. ara eh, pararem primer anem amb, amb Pepe eh, però allò de Rotova, sí, hi ha molta festa hi ha molta activitat, però Així hi ha un ambient que respira benestar, respira salut i és un poble fantàstic per a, sí. per a viure i això està lligat amb, amb sí. algunes regidories dels seus, però Pepe, sense deixar eh, el mes de febrer, clar, el porrà de l'interior, el, anava a dir, però no, no, no vaig a ser, eh, però per a vosaltres serà el millor porrat de la ruta dels, dels porrats, el porrat de Rotoval, el porrat de Samassià. I ahir eh, la moto clàssica, a través de l'associació que vostè presideix, està molt present eh, ahir, no? La exposició de motos tots els anys, sí. el dissabte per la vesprà i el diumenge tot el dia, tot el grup de vins que som i companyes que venen de fora, ens ajuntem, almorrem, mm -hmm. el setemà fem la festa tots junts per tot el poble i les motos estan exposats en la plaça que, o en el carrer que ens deixen perquè tots els anys no podem posar al mateix puesto. Clar, és que ocupar la via pública comporta un treball de preparació i organització. El poble s'ompli i entonces tenim que anar buscant un lloc perquè ahir és tot un carrer per a nosaltres. Sí. I, i en, en quin moment es troba l'associació? Perquè vostè va que es va constituir en el 1995. Des del primer moment vostè president no li han deixat que deixi el càrrec. Des d'aleshores de, i eh, perquè estem parlant ja de va complir el 30 aniversari. Després de ser recorregut en quin moment es troba l'associació actualment? Eh, no és dels millors moments o, o, to, o sí? No, pues, eh, l'associació ha anat abaixant perquè, perquè les coses han vingut un poquet cara amunt perquè ah. la gent va, va fent-se vella ja la joventut no vol entrar perquè això són motos velles i això, ja la simpatia de les motos que tenim moratos antes, la joventut ja no la té entonces, ah. pues al no recordar això, doncs pues la joventut no, no ho viu, i al no viure-ho doncs pues no ens ajuntem. Ens ajuntem mm. sempre la gent d'edat, n'entren de jovens, però ja no participen com fora participem nosaltres. Uh ah Per això, perquè el vehicle és un vehicle vell, que diuen en que nosaltres el fem nou, però... Customitzat eh, una miqueta, exacto. no? Exacte. I tot això pues, ho tenim que fer i els amics, mm. i la joventut això no ho viu. Clar. I, I, jo no sé si... No, jo suposo que no se a... No es limitaran al porrat de, de Sant Macià de, de, Cí de Rotobà, sinó que faran convois al llarg de... Nosaltres fem un calendari sí. en el mes de novembre de tots les associacions de Cí de la Safora i també n'hi ha alguns de la part de Sueca i els Ira que entrarem en nosaltres per celebrar la seva festa. Entonces, en aquest calendari posem la feixa de cada un per molts altres, quan molts ajuntem, si mira, el diumenge li toca a l'altre diumenge, perquè sempre, normalment... Ja, ja, ja tenen l'agenda ja clara. Preparat, claro, si no, perquè no es complique una exposició, una altra exposició... Per, per, no sol mm -hmm. se exacte. Organitzar-se el calendari. I anem a juntar-nos a Xina. Ah. eh, seguirà vostè de president. I tots els dissabtes el al club. Eh, esmorzar, que no falta, això és molt, molt, sí, sí, molt tots, Sí, l'almorzar, els dissabtes no mos falla. Bueno, eh, per cert, parlant d'esmorzar, eh, el primer que he fet així és posar el cabet a la faena, preparar, però quan ja ho tenien tot preparat, l'equip ens hem anat a, al Bar Nou eh, a fer mos què? Coquies. Evidentment, perquè jo crec que qui ve a Ròtova siguen festes o no siguen festes, i se va ser menjar-se... Un, sí. Anava Poquet. a dir una coca, però... No. Són poquets. Som poquets els Poquet. que ens mengem una coca. Opa. Això és, això és difícil. Però és que les coques eren de Pauí, que estava ploguent. Mm -hmm. Sí, clar, que clar. antes era aixina. Sí, sí, era, que però... Que quan plovia. Pero hoy en día, el maté es que hoy en día ya les mones, les tenían sí. ya en general, la coca ya es hasta en el plenés de agosto, sí. en el sol hacemos la, la coca, ¿no? Y es altoches agran, igual tienen de que diverso. Sí, y sí. vos al tres, de, allá de la toñiñeta, la anchoveta, el obuet y la tomaca, sí. o sí. una maría. Y la última en mel. O en ocillo. Y en bueno, son moldeas. Bueno, la última, última en matros, en casa en nocilla. Yo recuerdo el menudez. El mes menudez. Ocilla, el en més la en ocilla, sí, la El més jovenet és Nocilla. El més major en, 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 ocilla. Ocilla. en Mel. Ocilla. En Mel. Eh, i vostè m'ha dit eh, que en, en capellà. capellà, antes també. no n'hi hava l'atú ni tot això, si sí. ho en sardina en avaigio, sí. abaetjo o uh -huh. en capellà i el costum de menjar-se-la en un bar normalment sempre és la tonyineta sí. tot l'ovet tot ben estrossat i ben col·locat perquè la cuca es vega plena i aquí la tanca com si menjar un pastís sí, sí, és que toca menjar-se la cina fas, sina... eh, fas el rotllo a, a, i a, a el morredor i tallar en el gabinet no, això, això no, si tenies... tallaren tenedor i gabinet eh, no. no. so no, jo avui n'he vist algun que altre, ja però dic, què fas què <laughs> fas això a morredo, igual que la primera farcida sí, eh? sí. és a morredor sí, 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 sí. ni a sí. que s'agarre la cullereta, tal i qual, no, a morredor que se fora un entrepà, bueno, es menja bé hi ha bones festes. Exacte. Eh, estem envoltats de, de natura. Eh, què més podem demanar? Eh, això és benestar, benestar. i salut. Benestar i salut, que així perquè... treballa molt. Tenim així dos grups de gent que, que treballa la memòria, eh, que té molta acceptació. Després també tenim un programa per a la gent que no pot ir de casa, que es diu Respir, sí, sí, i sí. va un psicòleg i es ajuda a, a fer exercicis mentals, eh, i va a sa casa un, una hora totes les setmanes i, i la, bueno, la gent està esperant a aquesta xica perquè ho fa molt ameno, mm. tant en, en, en el centre que el, de la memòria com el programa Respir. Uh -huh. A part també tenia, estem adherits a la xarxa salut d'ahir també ha nascut un grup que es diu Roto va Camina, que també junta a tres pobles de la Safor fa rutes i sent dos dies per setmana també en un monitor i van a caminar per, per el voltant ah, i ara si no passa res també anirem a fer el, això de la marxa nòrdica ara el dia 27 de setembre vindrà també a donar-nos una, una xerrada un senyor, que ara en aquest moment no me'n recordo com li diuen, però que vindrà i, i a partir d'ahí anem a muntar també lo de, eh, la marxa nòrdica. O ah. sigui que es fa moltes coses i activitats sí. tant mentals com físiques. Mm. això és important, Para una bona, una bona combinació. Bueno, Roto va camina, Roto va va en moto clàssica, eh, us són moros, altres són cristians i sempre a la implicació dels més savis del poble que estan en aquesta unió de jubilats. Sí. Moltíssimes gràcies als eh, quatre per la visita. Maria Dolores Faust, Mari López, Pepe Balbastre, Judit Martí i a disfrutar bona cosa de les festes patronals, que no, no fa falta que jo ho diga. Moratos <laughs> <laughs> ho veurem, perquè torne a dir, estaré en perquè estaran un any més les càmeres de Teresa Ford, eh, estaran per ací seguint-vos, gravant-vos en alguns dels millors moments i després ho podrem veure la pròxima setmana ho podrem veure en un programa dedicat especial, per què? Perquè Ròtova se ho mereix, Clar. gràcies gràcies, gràcies. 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 Molt Rotova se ho mereix per això estem nosaltres així i seguim perquè encara ens queda mitja horeta més o menys per a seguir parlant de Ròtova amb l'excusa que és eh, més que justificada de les festes patronals recorden, estic parlant, estem així tot l'equip del grup Ràdio Gandia, a través de Telesafor i també en Ràdio Gandia Ser, en Rotova. El millor moment, el millor lloc, el millor moment que podem estar, que és perquè és la localitat que està allà calfar motors, és a vesprada arranca de manera oficial les seues festes patrons. A partir d'ahir, diumenge, ja posen el punt i final, és a dir, que des d'avui, i fins a diumenge, així hi ha festa i molta, molta festa. Festa i cultura, perquè eh, les dues persones que, que m'acompanyen eh, són dos raons culturals eh, que fan que el nom de Rotova soni a través eh, del, del ball, a través de la música, i és que així com en molts, moltes localitats eh, pues, de la nostra comarca, hi ha una llarga tradició musical. Per això, és presenta en representació del grup Qui té pansa, té dansa, sí, han escoltat bé, Qui té pansa, té dansa. I ara mirem allò de la pansa, que té molta vora també amb la localitat de Rotova. Ella és Maria José Puig. Maria José, molt bona vesprada. Bona vesprada. Ho he dit bé, Qui té pansa, té dansa. Sí, sí. Ben ara ben parlarem ben. com surgis això, Que la veritat oh, és que... Oh, no, moltes, exacte, exacte. Molestes, té història, no? Bueno, Eh, ja he citat el seu nom durant moltes xarraetes, perquè jo crec que no hi ha un dia en què no estiga la rotovense musical. A Abel Balbastre, molt bona vesprada. Bona vesprada. No falteu ni un dia. Ni uno. No vos deixen descansar ni un dia. No dormim ningú un dia. Els músics de Rotova sabem que el dimecres comença la vespre i hasta el diumenge de nit no dormiràs. Però bueno, ho teniu assumit. Sí, sí. Bueno, no dormireu entre fer sonar la música, i festa que fareu també, no? Sí, Vos deixaran sí. Sí, el, alguns moments. Eixe breu espai que, que n'hi ha de tranquil·litat en les festes de Rodova, que són molt actives, sí. des de poc més de les dues que acaba la missa i els portes al convit i fan una última festeta tantes de dinar, hasta a les set de, de la vesprada que comences a fer la replegada per a fer la processó. És a dir, aquestes sí. cinc horetes sacrifiques el menjar que ja esmorzes com de humana pel matí sí. i l'aprofites per dormir. Bueno, ara parlarem eh, de, la, de la tradició musical, no? I, per exemple, en el teu cas, des de, des de quan i per què en el món de la música, però qui te pensa té dansa. Evidentment, el nom ho diu, no? Eh, Maria José, dansa. Eh, des de quan existís el, el grup? Pues mira, el grup, de manera un poquet informal diríem, comença sí. l'any 2019 per la inquietud d'unes persones d'ací del poble de recuperar tradicions valencianes, concretament al voltant de, del ball. Sí. I comença en la processó de corpus. Un grup de gent s'anima i busquen un a una altra gent que l'ensenya a ballar i ens ensenyem pues, tres ballets, el que mm. és les vetes, la magrana i la dansa valenciana. Ah iixen a desfilar en la processó de corpus. Després ve la pandèmia, es para tot un poc, i a posteriori pues, ja ens sorgeix el, el coquet eixe de reprendre i conformar un grup. Mm -hmm. El grup és molt recent, en realitat el vam registrar l'any passat, en el sí. 2023. Sí. Eh, el que passa calentet, que ja calentet. portàvem uns anys que seguim participant de la processó de corpus, sí. a més hem participat aixina, des del que podem, pues, en el, el, la dansa del Carrer Niño, en Oliva, ah. Sí. En guanya anarem al porra de potries i així en el poble pues, intentem integrar-nos en, en tot allò que podem, que som molt ben rebuts i ens conviden. Pues, la setmana passada en, també en l'escalda de la pansa, mm -hmm. sí, ara parlarem en, en, en de en la trobada d'escoles de... en valencià, en la mocadora que organitza l'associació de jubilats el 9 d'octubre. Mm. En tot allò que ens ho diuen, nosaltres encantats. Perquè... No, no dir que no. No, perquè a més ballar és felicitat. <laughs> bueno, passa com a la rotovese musical, eh, que quan més festa i més comboi, millor que, que millor perquè estem parlant de, de cultura, no? en majúscules, eh, no perdre aquesta tradició. Has nomenat, a veure, José, aquest moment de l'escaldat, la, de la festa de l'escaldat, també farem estar allí i va ser molt, molt especial eh, eh, la quarta edició, eh, molta participació, molta gent que tenia ganes de veure el procediment que estaven explicant Casimir i Frederic de la història i el procés, però, clar, tot era... Vosaltres, a Rotomense, anàveu obrint... Eh, camí fins al riu Rau de la Rogeta, no? Algú té que posar el ritme sí. per arribar allí i no tardar tres hores. És una, és una manera de, de que la gent s'anime a anar fent una sí. miqueta de convoi de festa i és interessant que, que la banda del poble pues, participe en quasi totes les festes que, sí. que ser possible eh, perquè al cap i a la fi pues, bueno, ja ho diu l'himne de, la, de la nostra associació, ja diu, la rotovesa musical que siga símbol per a tots, que menys que representació sempre de la banda en totes les... Eh, activitats que pugui fer sí. ser per a tot el poble. Mm. Encara que siguin a primera hora del matí o a última hora del dia. El <laughs> que fes a <passa> falta. <ríe> <ríe> bueno, jo no sé si, si teniu algun moment especial tant com a, com a tu, com a persona, i també com a grup de la rotomessa musical. Eh, en aquests dos perfils, algun moment podries triar de les festes patronals? Parlem? Uf, pues, o és difícil? Jo crec que... Jo crec que l'esmorzar. <laughs> jo crec que l'esmorzar és el <laughs> millor. És el més com a Bel sí. o com a rotovence? no, això, Jo crec que jo, ho dic jo com a Bel, per suposat. Sí. Com a Rotovence és, eh, em reiteren el que he dit antes, poder tocar en tots els dies de, de les festes del nostre poble i, i ser partíceps per pa tot. Sí. Pa tot. Eh, tu, si tingués que triar, José en la festa de patronal de, de, de qualsevol dia. En la rotovense perquè també he sigut eh, músic de la rotovense. Ah, has sigut també, has passat per la rotovense. Sí, sí. eh, no, com, com a veïna, eh, quin... Eh, no, qualsevol, no sé. qualsevol acte que es faci en el poble, som una associació sí. recent, som poqueta gent mm. i tenim la sort també de contenir amistats i gent que és magnífica, que ens apoya, que ve de fora i quan, sí. eh, quan fem algun acte ens si ja es brinden. Estem ah. en el grup de WhatsApp, ens es apunten i venen a recolzar-nos. Sí. Entonces el fe de reunirte en la gent ballar, riuret. Jo ho dic ballar és felicitat, perquè tu has vist una parella ballant que estiga seria. No. Alguna. Nosaltres al principi quan ens ensenyem algun ballet estem tan concentrades en els que estem ahí pendents, però sempre hi ha algú que el diu riu-te, perquè ballar és... Solta't una miqueta, sí. solta't una miqueta. Ballar és felicitat i és... Sí, i tot, felicitat i tot, i salut. Allò que comporta, sí? I salut. Salut física i mental. Així ja és, de eh, bé que sí. Eh, clar, el, eh, no, era un, no era esmorzar en les festes, però jo crec que Abel, en aquest esmorzar del dia de l'escaldat, no t'hagués faltat era un esmorzar. Jo, jo desgraciadament, eh, per, per motius de feina, estava de viatge fora. I, Ai, no vaig poder... justet a acte, els meus companys bueno, de la banda m'han haver de perdonar, però no, no vaig poder estar. Un, esmorzar que vaig faltar, a més van dir els altres. No va, sí, sí, no va passar sí, no, res. Sí, sí, suposat portar el suplent. <laughs> no. després de l'esmorzar, Maria José, una actuació taller de danses a càrrec sí. vostre. Sí, veure, va ser pensat i fet, perquè va ser així tot molt imprevist, conforme es fa moltes coses, sí. I, però va ser bé, ens vam ajuntar, per això la gent que som d'ací del poble, altra gent que ve a ajudar-nos a nosaltres, i el que intentarem fer des del possible és intentar que la gent participara. Entonces, de fet, en la, en la polca de l'Hom, que es fa al final, uh -huh. pues, la polca de l'OS, perdó, de, eh, la que, es de ah, sí, que es fa al final, pues, Pere, que és el nostre professor, anava explicant els passos i va ser molt bé, gent, xiquetes i tot, que s'animen a, a ballar, perquè és una dansa per això, perquè participi Estic apuntant-me-la perquè m'ha quedat l'atenció i això n'hi ha que aprendre no, no conec el És nom, fàcil? No, és fàcil? Molt senzilla vale, No t'ensenyi doncs, jo pues, perquè... Ja, que no ja, ja, ja quedem en, més en, en privat sí, i ja veuré sí. si m'ensenyes uns, uns sí, passos sí. Eh, Doncs bé, se s'acaba el temps de la xerraeta, a veure Maria José en nom de la rotovesa musical i de qui té pansa, té... per cert el nom no, el nom, a veure, és algú molt característic. La pança tenia que estar. Vaig a contar una cosa que no sap ningú. Sí. Mira, el nom, el grupet, quan decidirem registrar-la, buscarem un nom, i mos agrada uno que el trobàvem bonic. I era careta i talonera. Eh? careta company... i talonera. Sí. Doncs pues mira, vam anar a registrar el nom, i sobre estar en valencià, el nom estava registrat ja estava. en Còrdoba. Ah, doncs pues mira. Que és lo curiós. Mm -hmm. I aleshores, ens claro, os denegaren, os claro. denegaren el nom. I com l'expressió, que és una frase feta, de qui té pansa de dansa, és una que ja estava sí, un poquet arraigat, la gent el coneixia, mm -hmm. estava la ruta de Riuraus, que ja s'havien fet unes samarretes... En la... Sí en el lletrer i tot, vam dir, va, doncs, qui té passat te dansa. Encertat, I s'ha no? quedat, sí. La veritat és que sí. A tu t'agrada, no? A sí, sí, té <laughs> rima, té rima. Té rima i un toc de cachondeo, També, que la veritat és que... Sí. I pansa, clar, en roto va pansa, tenia Tradició, que estar. Tradició, a tot. Moltes gràcies per la visita, a aguantar conforme es puga per en cas de la Rotovense, i molta energia i molta gana de festa. Moltes gràcies. Gràcies per la, per la visita. Gràcies. Bueno, ja hem vist, eh, tractem Rotova des de diferents eh, punts de, de vista, des de diferents eh, fronts. Eh, anem a seguir ara amb més eh, qüestions, i ara ho fem perquè, així, en Rotova, anem a fer una ullada educativa, educació. I en parlant d'educació, així en Rotova hem de parlar del, del CRA, Centre Rural Agrupat, eh, Alfa 8 Rotova. No vaig a parlar jo. En su conta la seua directora, que ja m'acompanya, Maricarmen Folqués. Maricarmen, molt bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, el, el CRA Agrupat, eh, Alfa 8 Rotova, agrupa, agrupa o Agrupat? Estic dubtant ara. És no, un col·legi. Sí, no, però el nom... Es diu Col·legi Rural Agrupat. Agrupat, Ese sí. és el nom. Però parlem, és un col·legi, un centre escolar en l'àmbit rural. Sí Definim un poc el CRA. Què és un CRA? Quina diferència hi ha d'un centre escolar, no sé si dir-ho habitual? Bé, bueno, el que compartim nosaltres són mestres. Son mm. Es diu mestres itinerants. Vol dir sí. que nosaltres tenim dos aularis, un aulari en Ròtova i un aulari en Alfauir. I junts formem un col·legi. Perquè quan tu tens un, certes unitats, la conselleria el, dot, el dota d'unes coses o d'altres. Llavors, sí. nosaltres bueno, tenim 12 unitats de primària ah. i d'infantil en tenim 5. 12 entonces, i 5. Sí, llavors això junt té més dotació de personal i més dotació econòmica i tot que si estiguem sols. Clar, Entonces, clar. Per això es, es, diu un col·legi rural agrupat. I, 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 són alumnat de, que venen d'Alfavu i Rotova o d'altres localitats dels voltants? Sí que tenim algun que altre alumne que ve de fora ja, perquè la gent des de la pandèmia ha canviat molt la perspectiva de les escoles, les escoles rurals estan molt ben dotades, els ajuntaments aposten molt per l'escola, perquè clar, és, pràcticament és el futur del poble. Sí, així Entonces, Com és el futur del poble, sinó no no apostes per l'alumnat i apostes per l'escola, malament. De, fet, esos, esos pobles no? de, de, de la Espanya vaciada, vaciada, que, que diuen, sí. eh, quan tremola sí. la població infantil, diuen, uf, que se'ls va el futur del sí. poble, que no mos tanquen el no, col·legi. Clar, no? Nosaltres som afortunats perquè tenim l'autovia, estem molt propers de Gandia, totes són 9 quilòmetres, però n'hi ha escoles que estan a 70 quilòmetres i un alumnat de 3 anys en un autobús 2 hores no ve no viable. Sí. I sobretot carreteres de muntanya eh, i d'interior. Però sí, bueno, és molt bé. La L'assistem de luxe. Espai natural. Sí. i extens. Superbonic. És una de les, eh, les tres d'identitat del, del Clafavuir eh, Rotova. Sí. I això és important per al concepte d'educació que va ja més enllà de quatre parets. Sí, sí. Nosaltres, per exemple, en un any hem fet un PIE, que és un projecte d'innovació educativa, que ara han canviat el nom, però és així, Innovació i Inclusió Educativa vale, que no me el nom. Perquè van canviant tant de nom, al sí. bueno, I damunt ven vinc d'un claustre de tres hores i mitja, doncs pues imagina com ah, estic pues, desaturada. Però, que es bueno, dia, sí. Que això, que hem fet l'imperat títol de cint arrels eh, creant aprenentatges. Els arrels ah. són perquè este pie té que veure amb totes les associacions del poble. Vale? Entonces, ja vindran, ja ens van ajudar les dones del poble a fer les disfresses quan van vindre carnestoltes, quan van crear mm, Erasmus, que és, eh, nosaltres vam fer dos en altres països que es va omplir el poble de gent forastera, bueno, ens van implicar en tot i la veritat que molt bé, també uh -huh. formen part de l'or social que tenen així en Rotova. Sí. L'escola té una parcel·la també en l'or social, des de tercera a sisè, eh, en tota la resta de, de jubilats i de gent del poble. Quan necessitem alguna cosa venen l'associació de jubilats, l'associació de mestreses de casa, el que siga. Uh -huh. La veritat que molt contenta. Eh, jo no sé vostè, eh, està de directora des de fa des molt de temps? Fa, un any farà cinc anys. Cinc anys com a directora. Abans sí. de directora estava ja com a docent. Jo en el... 21 anys en aquesta escola. 21 anys en, en el al Fabuix Rotova. Sí, en Rotova, sí. I és un testimoni perfecte per, per fer un balanç de l'evolució del sí. centre. Com ha evolucionat? Recorda aquest primer any dels 25 que vostè porta en el centre? Bé, bueno, jo vaig vindre a SIE perquè, bueno, jo tenia una... Jo no sóc de Gandia, sóc de Pego, però que en Gandia. Tenia una xiqueta menuda de 3 anys, entonces, clar, mora, tu saps que ens movem molt, llavors la meva sí. plaça vaig concursar a per estar a prop de casa. Llavors, jo vaig vindre a SIE i estava Antonio que era la alcalde, pero ah, yo no era directora, era maestra, pero l'home també sempre, jo trobo que és ajuntar més dels pobles menuts, s'impliquen molt en l'escola, perquè jo dic que en un sí. poble menut, el metge, el retor i la mestra van... Són una més. T'han d'agafar la consulta clar, pel carrer. I vosaltres, molt bé, jo no era de l'equip directiu, però ara que està, per exemple, Jordi, damunt com Jordi del Gremio, l'alcalde d'Ara, doncs pues clar, ahir hem fem molt més molt de bé. fil, i l'Antònia, que també és la consellera de Cultura, doncs pues també és mestra, i tot això fa que tots els que tinguem aquesta veneta ens pues, comuniquem un poquet de però molt bé, no? Uh -huh. abans també molt bé i ara també molt bé, però en el poble jo ja sempre he estat encantat. Uh -huh. Eh, I és un bon exemple també d'allò del treball en equip, no? Sí, Perquè molt Perquè molt moltes vegades eh, quan els recursos estan més limitats eh, que en comparació amb altres centres, eh, això anima a ese treball en equip, en poquet fer molt. Sí, sí. És veritat que sempre, a Moratos, la veritat que no tenim tants recursos, millor com una macroescola, però tenim sí. molta matrícula. A un any tenim 14, alumnat, 14 alumnes de 3 anys, l'any passat teníem 4 i 5 anys junts, i a ja un any ens han tornat a separar, perquè tenim mm. només en infantil 14, 14 i, i 8 xiquets. Són pocs, però per una escola rural és molt, i en el FAUIR tenim una aula de 2 anys també, Bueno, i molt bé, molt uh -huh. contenta, i treballem sempre eh, en el que ens diuen, mira, el dia 9 ja ve sí. la batuca sí. per nosaltres, a l'escola, i peguem uh -huh. una volta per el poble... Tenin que, els festerets, ahir van vindre de visita a veure els festers, els menuts, els damets menuts són del col·le, sí, els sí. tres del col·le. Les presentacions tan tenin nit que vindre la presentació de les festeres perquè totes les xiquetes han vingut al col·le. Clar. Estan esperant-nos. O sigui, sea, implicació absoluta amb el veïnat bueno, i amb la localitat. Un no parar, un, un no, no, parar. Parat. Eh, bueno, el dia 9 comença la, sí, la classe, sí. eh, es preveu eh, tranquil·leta, l'inici de curs? No, primero la batucada. Primero la batucada. Primero la bueno Primero la sí Primero después la batucada. Y, la la bueno, sí, sí. La batucada, sí. y así eso que el inicio del curso escolar. Así es un no parar. Así es un no bueno, parar. Y que dure, ¿no? Que que dure, dure, y que això. dure. Bueno, pues, eh, Mari Carmen, muchísimas gracias por la, por la visita. Eh, pues, hubiera ha sido un delicte, ¿no? Ananos de, de Rótova y no hablar del, del CRA. Eh, esa. ese perfil no tan tan marcat que, que té i no sé el estar en contacte a mesa natura amb gent plana plana sí. en el sentit de que sap el que té entre mans sap, i, i son, fan més del que del que poden això pues, és, no fem més és molt que podem. satisfactori. Disfrutem del que fem. Això és bo. Que és lo més bonic. Però Uno que ara, que disfrutar de la seva professió. Ara hi ha que dir, és es que pareix que no vagis a treballar, sí. A partir de que oh. vas a treballar, això no ho lleva ningú, però si disfrutes, pues millor sí, que millor. Sí, n'hi que gaudir del que fa. Moltes bueno, gràcies pues, a tu, gràcies a eh? Espera com a directora. Moltes del, Moltes gràcies. Del, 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 del Gràcies. gràcies. Bueno, estem en la recta, rectíssima final del programa, però volem fer un tancament, una mena de resum, perquè se'ns han quedat moltes coses de la localitat de Rotova de les quals parlar. Va, té molt, molt, a dir, moltes coses que ens atrauen. I si no, que ho diguin al propi alcalde Jordi Puig. Jordi, molt bona vesprada. Bona vesprada, moltes gràcies. Bueno, ganes de que arribi la festa. Bueno, la festa, mai millor dit, entre tots fem la festa. I és que en Ròtova, entre totes i tots fan la festa. Correcte. estem molt contents perquè les festes padronals de Ròtova són molt participatives, les diferents comissions s'impliquen al llarg de tot l'any per a fer-les possibles. De fet, ja estem immersos en la festa. Avui és la vespre, però els festers sempre fan una vespre de la vespre. Sí, ja us ho han dit, ja. ja. Ja us ho han explicat i han preparat una programació al llarg de, de quatre dies per a tots els públics i mm. al llarg de tot el dia. Eh, bueno, anem a fer eh, el que es dona el temps, no? anem a veure si podem aprofitar-lo ben aprofitar, perquè hi ha tanta cosa de la qual parlar, del que està fent-se, del que podem aprofitar, del que es, es, farà. En Rotova, per exemple, eh, fa un temps parlàvem de l'adjudicació del finançament per a iniciar la restauració del cinema Cervantes, que és una rehabilitació molt esperada en ser un lloc molt emblemàtic. Exacte, és un edifici amb un valor històric i, i eh, sentimental, per dir-ho sí. d'alguna manera, de cara a la població, és molt necessari perquè Rotova no té un, un espai per a realitzar actes, teatres, etc i per a tindre una programació continuada, i per fi podem dir que començaran les obres, ahir mateix vam tindre la reunió d'inici d'obres de la rehabilitació integral del Cine Cervantes, i és una gran notícia, serà el com l'actuació principal d'esta legislatura i la veritat és que estem molt, molt, molt contents. Ah, bueno, contents del que, de l'espai que ocupa el cinema Cervantes i del que va convertir-se. I jo crec que a l'entrada del, del poble, venint des de Gandia, també hi ha un espai del qual la localitat està més que satisfeta. Estem parlant d'un espai d'interpretació arqueològica que permet conèixer in situ com era un assentament romà rural. La Vila Romana de la, de la Sort està donant bons resultats correcte. Des d'esta legislatura passada vam iniciar el, el projecte de museïsació de la vila Romana de la Sort. Ara mateixa tenim l'espai rústic on fem activitats, visites guiades i teatralitzades i eh, volem continuar treballant i tenim projectes per a poder eh, recuperar la resta de, eh, de, de la vila romana, la part urbana on estaven les termes, que haurà de ser necessàriament amb la col·laboració de la Conselleria de Cultura perquè està precisament en, en, en un espai, propietat de la Conselleria de Cultura sí. El, eh, Això ja que respectes entre administracions eh, que tenen eh, part en espais com és la Vila Romana el Palau comtal, com està ara el Palau comtal? I eixe segon referent, després de la Vila Romana, <laughs> sí. el, un dels grans referents del municipi és el Palau comtal que com sabeu és propietat municipal i el que sí. volem és que siga del poble de manera efectiva. Des d'estar de la legislatura passada vam redactar un pla director per a ordenar les diferents fases, hem fet quatre fases ja i n'hem acabat ara mateix una i i anem a començar-ne una altra. Hem rebut una subvenció de 150.000 euros de presència de la Generalitat i abans que acabi l'any eh, es farà realitat. Estem treballant en dues fases més, mm. de manera que, que volem que a la major brevetat eh, el poble puga fer ús d'aquest palau de manera molt diversa. eh, uh -huh. estem envoltats. El que diem, un dels atractius també de Rotova, eh, Jordi, és eh, on està ubicat, no? en aquests paratges envoltats de, de vegetació. Eh, clar, la qüestió mediambiental i també eh, la importància que té per al clima, aquesta part més verda, i així hi ha un pla d'acció eh, relacionat directament amb el, amb el clima, no? Exacte. Rotova es va adherir al, al PACES, al Pla d'Acció pel Clima i l'Energia Sostenible, eh, que és un pla on el municipi, de manera participada, proposa accions per lluitar contra el canvi climàtic sí. i, entre, i, entre altres, eh, apostem per la mobilitat elèctrica, sí. eh, les plaques solars, les comunitats energètiques locals i eh, la la implantació eh, i la plantació d'arbratges en zones urbanes que cada vegada serà més necessària. Se'ns serà més junt eh, a partir de, de setembre també durem a terme una fase de rearborització de diversos carrers del, del municipi. I, i, i aquestes tasques en, en medi ambient implica treballar l'aigua, treballar també la conscienciació en, en la gent. Ah, així és importantíssim. I en aquesta qüestió de, de l'arbratge, la, d'eficiència de eh, energètica, aquesta eh, hi ha un, crec que és el programa 50-50, no? que implica l'alcohol. És una cosa molt, molt xula, no? Molt... Sí, la veritat és que ha sigut un projecte molt il·lusionant i que ens ha sorprès molt. Com heu pogut comprovar, el col·legi s'implica sí. en tota l'activitat del, del municipi i també s'ha implicat en responsabilitzar-se del consum que fan tant en aigua com en llum com en, en gasoil. I han creat un, un equip energètic, els mateixos xiquets, que guiats per, per un monitor avaluen la despesa de, de tot l'any del col·legi, proposen mesures per estalviar i el que estalvien d'un any a l'altre, ho poden gastar per una banda uns 50 en mesures d'eficiència energètica i uns 50 en el que ells vulguin. Una xocolatada, uh -huh. un teatre, una excursió, el, el que siga. I és impressionant perquè jo crec que estan donant-nos una lliçó molt interessant de com des de la base es pot treballar pel medi ambient. Ah, sí, important. I la millora de xarxa de l'aigua potable també és una qüestió per, la qual aposta l'Ajuntament de, de Rotova. Correcte. Dins, dins àrea de, de Rotova Canvi, de lluita contra el canvi climàtic, sí. eh, hem, hem apostat per continuar, igual que hem fet aquesta legislatura passada, anar renovant la xarxa d'aigua potable, encara dintre d'una de les últimes subvencions que vam rebre de reacciona de la Diputació de València en l'àrea de de medi ambient i el que hem fet és re, renovar una part de la xarxa d'aigua potable, eh renovar també i millorar un dels un dels pluvials que rebia aigua de de la serreta i ara tot seguit eh desenvoluparem una altra nova fase que inclourà més una nova fase de renovació de la xarxa uh -huh. i una descalcificadora per al municipi. I, I crec que és la de la Serreta. Ahí, què passa en unes parcel·les municipals? Eh, el, eh, estàvem comentant abans, estem treballant de, de, manera intensa per a, eh, per a que evitar els, els perills que hi hagi, eh, que siga una urbanització segura, poder tindre netes totes les parcel·les forestals Nete, ja. i sobretot treballar colze a colze amb els propietaris privats per a que també tinguin netes les seues parcel·les mm. perquè és un espai habitable i, un es sí. i de transició amb el medi ambient. Uh -huh. Doncs bé, bueno, es nota que vostè gestiona les àrees de medi ambient, de canvi climàtic i patrimoni, a més de ser l'alcalde de la, de la localitat. Doncs bé, si s'escolta el temps, Jordi Puig, pues jo voldria que eh, per últim, les últimes paraules que escoltare seria de convidar a la gent que ens acompanya a Rotova perquè tot comença avui i fins al diumenge hi ha molt que viure. En 30 segonets. Correcte, el nom meu i el nom també del, del municipi, ja ho han fet les associacions, convide a tota la gent que, que ens escolta, a tota la gent de la comarca de la Safor i de la Vall d'Albaida, que ens acompanyi i que ho visquen com ho vivim els rotovins i rotovines, que hi ha activitats per a tots els públics a l'hora que vinguen. Tota la, tota la programació la poden trobar a rotova.es sí. i eh, tenim les portes obertes per a poder gaudir de manera conjunta. Perfecte. Jordi Puig, alcalde de Rotova, moltíssimes gràcies per, per atendre'ns, per rebre'ns i a passar bones festes. I gràcies a vosaltres. Un plaer. Gràcies. Per a nostra part, no res més. Gràcies, mil gràcies per la seva companyia, la seva atenció. I ja saben, per davant quatre dies, de contar lo que toca avui, de festa gran així sí en Rotova, que té les portes obertes per a que disfruten i s'ho passen. D'allò més bé. Gràcies.